Bueno, això va de l'any 2000, punts suspensius. Vindrà la fam i se't farà la panxa més grossa. Vindrà la set i veuràs que has deixat un desert. Vindrà lo fosc i no tindràs llum a la memòria. Vindrà lo fred quan ja no quedi cap foguer. Vindrà la por i no podràs tancar-li els ulls. Vindrà el silenci i quedaràs sorda per sempre. Vindrà lo cert i acabarà tot el misteri. Vindrà l'amor quan ja només ens quedi el sexe. Vindrà l'angúnia i tu seràs l'escarabat. Vindrà el no temps quan ja sols resti avorriment. Vindrà l'olleig i t'hi veuràs tu, el reflexe. Vindrà lo cruel i voldràs ser l'encaputxat. Vindrà la son, però aquest cop no es farà enrere. Vindrà el malalt i no podràs llegir-li fort. Vindrà lo trist i de tan seca ni plorera. Vindrà la creu i la voldràs dur tu a l'esquena. Vindrà el mal son quan l'orfidal et faci efecte. Vindrà la pressa reclamant-te que la creguis. Vindrà l'ofensa per no haver escrit res perfecte. Vindrà la mort, però val més que no la vegis. Gràcies.